Molt bé, bona tarda. Permetran que comenci aquesta roda de premsa, tot recordant, com crec que és prou evident avui a través de tots els mitjans de comunicació, que és el Dia Europeu en record de les víctimes del terrorisme i el 10è aniversari del terrible atemptat de Rodalies de Madrid i de Atocha. I per tant, en aquests moments, crec que també en la commemoració d'aquest dia les primeres paraules han de ser de record i d'acompanyament a les víctimes del terrorisme, no només d'aquest atemptat, sinó del conjunt de víctimes que a Espanya i també a Catalunya hem patit en relació en el terrorisme. I si m'ho permeten, d'aquest dia jo crec que val la pena també ressaltar la unitat que han mostrat les forces polítiques, o la gran majoria de les forces polítiques, per deixar el protagonisme a les pròpies víctimes i a les associacions de víctimes. El nostre grup parlamentari, en aquest sentit, hem negociat amb la resta de grups parlamentaris del Parlament de Catalunya una proposta de declaració institucional que molt probablement, almenys tenim la confirmació, de que tindrà el suport de tots els grups parlamentaris amb l'única excepció de la CUP. Però en qualsevol cas sí que donem valor a que hi pugui haver una declaració amb un ampli suport dels grups parlamentaris en el Parlament. Segona qüestió que els hi volia comentar és en relació a l'acord que ha pres la mesa del Parlament aquest dematí, i vull deixar molt clar, no ha estat un acord pres per unanimitat. El membre de la mesa del Parlament, que és representant del Partit Popular, ha votat en contra de la petició d'elaborar informes jurídics per promoure la recusació de membres del Tribunal Constitucional. I en aquest sentit doncs, em permetran que posi en evidència el que considerem que són arguments perversos, perquè esmentar que els membres del Tribunal Constitucional poden tenir una manca d'objectivitat per haver expressat les simpaties en un partit polític, com pot ser el Partit Popular, o per haver col·laborat amb una fundació com la FAES, doncs certament és un argument absolutament pervers. És a dir, aquells magistrats del Tribunal Constitucional que tinguin altres simpaties polítiques o que hagin col·laborat amb altres organitzacions polítiques o amb altres fundacions d'una altra ideologia política, aquells no són susceptibles de manca d'objectivitat. Només ho són aquells que hagin pogut mostrar simpaties amb el Partit Popular o amb la FAES. Per tant, jo crec que és un element de perversitat. No cal recordar que en el Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya tots els seus membres, pràcticament, tenen una adscripció política determinada. Algun d'ells, fins i tot, ha estat el màxim representant d'una de les forces polítiques o el secretari general d'una força política. Per tant, crec que aquesta decisió de la mesa del Parlament, que s'enquadra, jo diria que bastant bé, amb els objectius del govern de la Generalitat de desacreditar les institucions de l'Estat, i per tant des d'aquest punt de vista veiem que el Parlament de Catalunya, la mesa del Parlament de Catalunya, està fent seguidisme de l'obra de govern, de l'acció de govern per tal de desacreditar les institucions de l'Estat, doncs no és, des del nostre punt de vista, en absolut justificable. Tercer element que els volia comentar és en relació a aquest debat extraordinari sobre la pobresa que tindrà lloc demà i demà passat en el Parlament, un debat que estarà camuflat en un debat ordinari, que els grups de Convergència i Unió i Esquerra Republicana no han volgut que el tema de la pobresa fos l'únic tema de debat en aquest ple.
jo crec que mostra la petició, els grups que han fet la petició d'aquest debat, entre els quals no hi ha el Partit Popular perquè no se'ns va oferir, no perquè no haguéssim volgut ser-hi, que ens hagués agradat poder ser també entre els grups proposants, creiem que demostra una certa alçada de mires, en contraposició al que deia el conseller de Presidència aquest mateix migdia, mostra, doncs, com els deia, una certa alçada de mires dels grups de l'oposició per tal de portar en el Parlament aquells temes que creiem que són realment prioritaris en aquest moment a Catalunya. En aquest sentit, jo els vull recordar a vostès que des de les últimes eleccions al Parlament de Catalunya el nostre grup parlamentari ha vingut intentant, insistint reiteradament sobre la necessitat de celebrar un ple monogràfic sobre la situació de crisi econòmica i sobre la reactivació econòmica. Ple que ha estat reiteradament negat pels grups fonamentalment de Convergència i Esquerra Republicana, que fins i tot hi ha una petició en la Junta de Portaveus que va passant setmana rere setmana sense que, més aviat que sense que, amb el bloqueig continu dels grups de Convergència i Esquerra Republicana, i que entenem que el debat sobre la reactivació econòmica i el debat sobre la pobresa són dos debats que representen les dues cares d'una mateixa moneda. Sense cap mena de dubte, la situació de pobresa que està vivint una part de la societat catalana és conseqüència directa de la situació de crisi econòmica i de la manca de polítiques de reactivació econòmica, especialment per part del govern de la Generalitat. Hem vist també tristament com el conseller de la Presidència ja anuncia a l'avançada que el govern no es mourà ni un mil·límetre. No pensen fer absolutament cap moviment abans d'escoltar els arguments que els grups parlamentaris podem donar en aquest ple monogràfic sobre la pobresa. Ja ha dit que els recursos que hi ha no es tocaran, són els que hi ha i d'aquí no es mouran. Per tant, és una mala forma de començar un debat monogràfic d'aquestes característiques i el que demostra precisament és un contrast a l'alçada de mires que els hi parlava abans respecte d'aquells que han demanat la celebració d'aquest ple monogràfic en comparació amb l'actitud del govern que anuncia una certa immobilitat en relació a aquest tema. El nostre grup parlamentari abordarà aquest debat a partir de 3 línies argumentals que considerem que són les 3 falsetats en les que el govern manté les seves actituds. I la primera de les falsetats és la negació del problema. Hem sentit, no avui, però sí que recentment, dir en el mateix conseller de la Presidència, en la mateixa consellera de Benestar Social, que la pobresa a Catalunya en els darrers anys no s'ha incrementat respecte a la que hi havia en els anys de bonança econòmica. Demostrarem, i ho farem amb xifres, que aquesta afirmació és rotundament falsa, com el sentit comú ens pot orientar i ens pot indicar que en l'actual situació, doncs, evidentment, el risc de pobresa i el pas d'una quantitat important de persones del llindar de la pobresa s'ha produït i, per tant, requereixen una atenció especial. La segona gran mentida és la dels recursos. Dir que no hi ha recursos, dir que no es mobilitzaran més recursos, és una altra falsetat del govern. En tot cas, el govern de la Generalitat té una capacitat de decidir d'una forma important a on destina els recursos que té disponibles. I, per tant, el fet de destinar o no més recursos a lluitar contra la pobresa o a impulsar l'activitat econòmica, que és una altra forma de lluitar contra la pobresa, és una decisió del propi govern de la Generalitat, que té capacitat per prioritzar les despeses. Per tant, no es tracta de que hi hagin d'haver més o menys recursos, es tracta de que els recursos que tenim que es prioritzin adequadament cap a aquells que entenem i que els grups parlamentaris entenen que són els problemes que té en aquest moment la societat.
I també en aquest sentit lligo la tercera línia argumental que utilitzarem, que és la de la manca d'acció de govern en aquesta matèria. Si ens agafem el pacte de govern que van signar Convergència i Unió i Esquerra Republicana o el mateix pla de govern del govern de la Generalitat, veuran que la majoria d'objectius assenyalats en l'àmbit d'avançar cap a la consulta del Consell de la Transició, del Pacte pel Dret a Decidir, tots aquells aspectes identitaris que contenia el pacte de govern i el pla de govern, tot això s'ha anat complint. En canvi, tota la resta d'objectius, pel que fa a l'impuls de l'activitat econòmica i pel que fa a incrementar les accions socials i millorar la lluita contra aquesta situació de pobresa, de tot això no s'ha fet absolutament cap moviment. I la prova més evident és els acords de govern que setmana rere setmana tenim oportunitat de comentar en aquestes rodes de premsa i on veiem que efectivament el govern de la Generalitat manté una passivitat legislativa i una passivitat executiva respecte a aquestes matèries que contrasta amb l'activitat i d'alguna manera fins i tot activitat frenètica per avançar cap a la separació de Catalunya de la resta d'Espanya i d'Europa. Per acabar, esmentar aquells temes que demà el nostre grup parlamentari portarà en la part ordinària d'aquest ple. En aquest sentit, hi haurà dues preguntes. Una primera que tindrà una vessant econòmica, en el sentit de demanar al govern de la Generalitat l'avaluació que fa de les xifres d'exportacions de les empreses catalanes i, per tant, de la internacionalització de l'economia catalana. I una segona pregunta que farà referència a un altre tema que també pot tenir una vessant d'inversions per part del govern de la Generalitat, també de deutes amb les administracions locals per part del govern de la Generalitat, i té una vessant social, que és l'aplicació de la llei de barris i tots els deutes que la Generalitat té amb diferents ajuntaments catalans en relació a la llei de barris. I volem recordar que la llei de barris, que precisament va ser una de les lleis més positives del govern tripartit que vam tenir a Catalunya, està aturada o està congelada des que Convergència i Unió accedeix al govern de la Generalitat. I allò que havia de ser temporal per als 2 primers anys, sembla ser que això ja s'allarga i es prolonga cap al futur. També el nostre grup farà 2 interpel·lacions, una en matèria d'ensenyament i sobre el propòsit de la consellera d'Ensenyament en relació al decret de plantilles que preveu i que està força criticat absolutament per tot el sector de l'ensenyament català, i una altra interpel·lació en relació a la disponibilitat de mitjans materials per part del cos de Mossos d'Esquadra i també per part dels bombers de la Generalitat. I finalment també hi haurà una moció subsegüent a la interpel·lació que va tenir lloc en el darrer ple en relació a polítiques de família i que, com vostès recordaran, en els darrers pressupostos de la Generalitat es retallava l'única ajuda que quedava de suport a les famílies. I per tant, en aquesta moció presentem tot un grapat de mesures, crec que de l'ordre de 14 o 15 mesures, per tal de recuperar les polítiques de família, que és, evidentment, una forma més i una forma addicional de lluitar contra la situació de pobresa que viuen en aquests moments moltes persones a Catalunya. Molt bé, si tenen alguna pregunta. Amb el tema de la recusació, penseu fer alguna acció o alguna cosa des del Partit Popular? No podem fer res més que queixar-nos, no? Primer, aclarir aquesta situació de que l'acord de la mesa no és un acord per unanimitat, perquè de les declaracions que hem sentit donava a entendre que era un acord unànim. No era un acord unànim, el membre del Partit Popular s'ha oposat a la petició d'aquests informes jurídics i és una tasca que correspon a la mesa del Parlament, no ens correspon a nosaltres
a l'emprendre accions. En qualsevol cas, només cal veure quin ha estat el recorregut que han tingut les recusacions que darrerament ha presentat la mesa del Parlament al Tribunal Constitucional. Pel que fa a la declaració aquesta que impulseu, entenc, en record de les víctimes del terrorisme, si no és una declaració institucional, entenc que no es podrà llegir al ple. Abans hem sentit la portaveu o la representant d'Iniciativa dient que ha demanat a la mesa que es guardi un minut de silenci també demà al ple. Voldria saber si havíeu coincidit amb la petició o si no en teníeu constància. No tenim constància de... Primer deixeu-me aclarir que a l'impuls de la declaració institucional no volem atribuir-nos-la a nosaltres. És una declaració que signen tots els grups parlamentaris, com he dit, amb l'única excepció de la CUP. Per tant, el mèrit no és ni molt menys nostre, sinó que el mèrit és de totes les forces polítiques que s'han avingut a negociar i a signar una declaració, jo n'hi dic declaració institucional, perquè crec que després de tot és un grup minoritari el que no donarà suport, no? Llavors, efectivament, es dona aquesta circumstància de que si no és unànim, doncs no se n'hi podrà donar lectura. També n'estem parlant d'aquest tema per veure si això es pot canviar d'alguna manera o d'una altra. Estem acabant de comentar les possibilitats que hi ha al respecte, però en qualsevol cas serà com a mínim un acord de la Junta de Portaveus, però un acord molt majoritari, que hauran subscrit 132 dels 135 diputats del Parlament de Catalunya. I de tot allò que fa Ciutadans en aquesta matèria, doncs ens assabentem pels mitjans de comunicació, bàsicament. No, per tant, entenc que no participaran ara en l'acte que tenen previst fer Ciutadans aquí al Parlament i els motius pels quals no decideixen anar, perquè la portaveu de Ciutadans sí que ha reiterat en les últimes setmanes que això ho havia fet extensiu a la resta de grups. La invitació a l'acte que es produirà avui en el Parlament de Catalunya, el nostre grup parlamentari la va rebre ahir a l'1 del migdia. Nosaltres ja en teníem coneixement a través dels diferents anuncis que ells han fet a través dels mitjans de comunicació i fins i tot a la Junta de Portaveus. I miri, jo he començat la meva intervenció dient que si hi ha una característica que val la pena ressaltar del dia d'avui és que les forces polítiques, la majoria de forces polítiques, hem deixat a un cantó protagonismes partidaris per donar el protagonisme a les víctimes. I per tant el nostre grup parlamentari estarà en tots aquells actes on hi siguin presents les víctimes. I en la mesura que en l'acte que ha convocat Ciutadans avui seran presents les víctimes, per respecte a les víctimes i per respecte al reconeixement que ens mereixen les víctimes, el nostre grup parlamentari serà present. Sí, recuperar en castellà, si us plau, la valoració que ha fet de la recusació o de l'intent de recusació de membres del Tribunal Constitucional. Dues idees breus, si us plau, el tema de la perversitat i el seguidisme que vostès critiquen del Parlament del Govern. Pues en los últimos tiempos estamos viendo cómo el Parlamento de Cataluña y especialmente la Mesa del Parlamento de Cataluña está haciendo seguidismo de las políticas del Gobierno. Y es en este marco en el que situamos el intento o la petición de estos informes jurídicos para recusar unos magistrados del Tribunal Constitucional. Pero luego también poner en evidencia lo que consideramos que es una perversidad de los argumentos. Pretender que aquellos magistrados que puedan haber mostrado simpatías hacia el Partido Popular o hayan participado en la Fundación FAES carecen de objetividad y en cambio no poner en duda el que otros magistrados pues simpaticen con otras fuerzas políticas o participen en otras organizaciones de carácter político, pues nos parece que es absolutamente perverso y está fuera de todo lugar, ¿no? Y en este sentido recordar que, por ejemplo, el Consejo de Garantías Estatutarias de la Generalitat de Cataluña, todos sus miembros tienen una determinada adscripción política. Incluso hay alguno de ellos
que ha ostentado la máxima representación de una fuerza política en Cataluña, ¿no? Por lo tanto, entendemos que los argumentos que esgrime la mesa del Parlamento, que por cierto no ha adoptado el acuerdo por unanimidad, ya que el miembro del Partido Popular ha manifestado su rechazo a esta propuesta, pues entendemos que està fora de lugar. Molt bé, això és tot. Doncs gràcies i bona tarda.